M'ha perdut. Estic pels Pirineus, així a fer senderisme, que és el que fa la gent així, i m'ha perdut. M'ha perdut. Estic buscant Benasque, que van fer l'altre dia una cursa que van ahir, que van uns animals de sèquia, que estan 100 quilòmetres corrents. Jo m'he venit a arribar, així a passejar del poble on estic quedant millor. M'ha perdut. Clar, com ho pinten, que ho pinten en les pedres, fent unes ratlletes de pintura, però ho fan en mala sombra perquè ho pinten pa nanos, ho fiquen a l'altura dels xiquets. I clar, jo que sóc alt, jo vaig mirant, jo no ho veig. Jo no veig les... Ai, caguen l'hòstia, que em mataré. Jo penso, si m'ha passat jo. I estic ara perdut en el típic camí que t'apareix un psicòpata. Doncs mira, ara m'apareix un psicòpata, perquè jo en el xarrador que soc, segur que en seguida acabaria pegant la tabarra i el psicòpata diria, tira per avall, és per ahí, vés-te'n per ahí. Pues res, fica això de forma testimonial per a la família que ho sàpiga que jo anava a pujar a... Jo anava d'un poble que es diu Vilanova, anava a Sessué, però em paregut que això era molt empinat, i dic, mira, prendre pel cul Sessué. I després he vist una cosa que era xií o xiita o alguna cosa així. M'ha fet gràcia el nom i dic, pa callar. Però està tronant, quizás l'altra, no ho veieu, però n'hi ha una negror. La trona, clar, les trones així no són com allà, perquè així, mira això. Veieu, pa que baix? Jo tinc que mirar jo que si, clar, d'ací cau la tromba d'aigua, se m'emporta i per ahí baix que vaig. No, jo, si tinguera allò, em puja un arbre, m'agarra ahí, el mòbil toca, com tinc 4G, doncs toca la Guàrdia Civil i de pas ho conto en Twitter. I mira, home, jo, el que més por em fa a mi és el psicòpata. Perquè jo ara no estic a córrer, estic un poc cansat. No res, xiquets, vosaltres les vacances bé, de lo més que m'alegre. Jo he eixit, mira, a caminar, i no pot ser. A mi em trauen, de veritat, del cordó de Sueca, i ja, com allò esto pla, que esto camp d'arròs, tu veus, tu si eixes mai el pes, perquè Sueca sempre veus el campanar de la Mare de Sales, sempre ho veus. Però sí, tanta pujar, tant de sendero, tanta pista, tanta hòstia. Clar, has de ser així Kilian Jornet. Ai. Bé, estigueu pendents. Per favor, si a la nit, per favor, no dones senyals de vida, toqueu-li a la meva dona, Per favor. No toqueu-li vosaltres, perquè si li toque jo m'enviarà a la merda. És millor que li toque a una altra persona per dir, mira, veges que fa el teu home que s'ha perdut, perquè si li toca jo em dirà ninot i carabassa. D'ahir en amunt, si li toca un altre, sempre pareix que fa més susto, quan veus un número que no coneixes. Hala, adeu, anem raonant. Ara plou i m'ha clavat en un poble a buscar refugio. A tocar alguna casa que den refugio al caminante, que medieval tot. Ai... Xica, mira, ara com plou. Ai, per favor, que idíl·lic, mira tot. Pareix que m'haig perdut en el portal de Belén. Quin poble més guapet. Però si no hi ha ni una ànima, si no hi ha algun bar o algo, un taxista. El teletaxi, tocarà el teletaxi. Haig d'amagar més i baix. M'esperaré si que pare de ploure. Continuaré el camino del peregrino. Perquè suposo que aquesta gent en aquests pobles, els lugareños, són molt hospitalaris. Si em veu un xopat, segur que algú em diu, pasa dentro y tómate un caldo. Y bebe de la bota de vino. Ai, em cou l'ull. De la crema solar. Sempre que fico crema solar m'acaba entrant a l'ull el cou. Que guapet. Bueno. Per favor. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a tots pels vostres ànims i el vostre suport. Jo sé que ho està patint amb mi, que estava perdut per ací, pels Pirineus, però el problema està així. A vosaltres vos pareix que això és normal? Hòstia, quin bitxo m'acaba de ficar en el braç! Ai, el que faltava això que em piquen! Hòstia! Espera't. Tot em passa a mi. Bé, el que jo estava dient és que això, el problema està ahí. A vosaltres vos sembla que això és normal, que les senyals del camí les pinten ahir, aquestes dos ratlletes? Jo, per exemple, que jo venia per allà, que vinc per allà, això, si jo vinc d'ahir de cara, jo això està de cul, jo no ho veig.
És que el tio que ho ha pintat això, i tio, ja que estàs pintant cara a aquell costat, què te costarà pintar-ho i també? Pinta-ho i també, tot són dos ratlles, perro malfaener, dos ratlletes, és que mira com estem, és que ara arribem a un punt, que jo estic en el camí que puc tirar tant cap allà com cap allà, Cap on vaig? El que heu de fer és ficar un cartell com això, ben clar, camino de la Llobera, i una fletxa. Clar, jo això que ho ha de veure. Si jo vinc caminant per ací, i això està ahí pintat, jo no ho veig. Jo vinc així de cara, jo passi, el tinc ahí i no ho veuria. No hi ha tant de paro en Espanya que lloguen gent, que la fiquen així, un tio ahí parat. ¿Para dónde van? Tal puesto, por este camino. Y no lo que me ha passat a mi, la meva dona ja tocant-me patint. Vaig a agarrar els trastos i seguir cara al poble. Gràcies a tots per les vostres recomanacions. N'hi ha un que m'ha enviat un Google Maps i tot. Que bonicos, de veritat. Adeu. És que clar, jo faig adeu, però la càmera ve perquè tinc el mòbil en el braç. Adeu. Ve hacia la luz, Caroline. Ve hacia la luz.